Pot informar el govern quina és la transferència que preveu incloure el pressupost 2018 per al SAS i la CAS? Gràcies. Pel govern té la paraula el ministre, senyor Jordi Cinca. Gràcies, senyor síndic. Doncs no podem encara informar de quina és la transferència que tenim prevista en el pressupost del 2018, perquè, com sap, estem en plena elaboració d'aquest pressupost del 2018. El procés d'elaboració del pressupost implica que prèviament cada una de les parapúbliques també elaboren els seus pressupostos, igual que ho fan els diferents departaments de govern. Tot això es consolida i a partir d'aquí hi ha tot un anàlisi que s'està produint en aquest moment per acabar ajustant el pressupost o el projecte que s'acaba presentant. Com vostè sap, el projecte de llei s'ha de presentar abans del 30 o es pot presentar fins al 30 d'octubre. El govern té intenció de fer-ho dins dels terminis establerts a la llei i serà en aquest projecte on podrem concretar quina és la quantitat que es transferirà o que es proposarà transferir al SAS i a la CAS. Gràcies, senyor síndic. Gràcies. Senyor conseller. Gràcies, senyor síndic. Sí, efectivament, entenc que hi ha de límit de temps fins al 30 d'octubre per poder entrar al pressupost, on ja queda reflectida la quantitat que el govern ha previst, però entenc també que les demandes o les propostes, en aquest cas de la CAS i el SAS, ja s'han enviat, suposo, al Ministeri i a partir d'aquí vostè analitzarà i determinarà si s'augmenten, si es redueixen o si es mantenen. En tot cas, durant el torn de rèpliques o repreguntes, intentaré saber cap a on orienta vostè o el govern aquestes transferències, si cap a augmentar-les, mantenir-les o rebaixar-les. Gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyor ministre. Jo crec que ho ha descrit bastant ajustat a la realitat el propi senyor Gallardo. Els diferents departaments, i en aquest cas dues parapúbliques, elaboren el seu projecte de pressupost, s'envia a Finances i a partir d'aquí s'estableixen un seguit de reunions per entendre més bé el pressupost, quines són les propostes que aquest encabeix, quines novetats hi ha, quins projectes nous, els creixements i les disminucions que hi hagi en relació a l'anterior a què es deuen, s'analitza el projecte en relació a la liquidació de l'any anterior, una sèrie de coses que porten a poder no a imposar un pressupost, però sí a ajustar-lo a través d'aquesta, entre cometes, negociació entre els promotors del pressupost i el Ministeri, que és el que ha d'acabar consolidant i presentant un projecte d'abast nacional. Insisteixo, jo no puc avançar ara el debat sobre el pressupost. Quan el govern presenti aquest pressupost tindrem aquest debat i analitzarem aquestes i altres partides que puguin ser del seu interès. Gràcies, senyor síndic. Gràcies. Per les repreguntes, senyor conseller. Gràcies, senyor síndic. Bé, entenc que la fase en la que es troben ara és de posar el filtre polític o el criteri polític a allò que els han proporcionat o els han enviat o els han presentat els diferents departaments o organismes, com en aquest cas la CAS i el SAS. La pregunta seria concreta, és el Ministeri ha rebut la proposta de pressupost, en aquest cas del SAS i de la CAS, a dia d'avui? Gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyor ministre. El govern ha rebut els esborranys. De fet, en alguna de les parapúbliques, com és el cas del SAS, n'han treballat ja més d'un i més de dos i estan ja per la versió 3 o 4 i es va treballant a partir d'aquestes versions. Però insisteixo, és que em sembla que tindre abans de presentar el pressupost el debat sobre el mateix acabarà portant engany, perquè debatrem sobre unes xifres que no són les concretes. Per tant, no crec que a hores d'ara tingui cap validesa ni cap sentit parlar sobre projectes que encara no estan aprovats. Gràcies, senyor síndic. Gràcies. Alguna altra repregunta? Senyor conseller. Gràcies, senyor síndic. Bé, en tot cas, és la seva opinió i el seu criteri, que evidentment jo respecto, però bé, jo entenc que hi ha un filtre polític o un criteri polític que es posarà, que és cap a on, diguéssim, marca les línies polítiques del govern que en aquest cas gestiona aquest pressupost, però també hi ha un primer
una primera proposta, que en aquest cas és tècnica i que no és política, que marca la tendència. I en aquest cas, per això, i suposo que ja ha intuït la pregunta que jo li volia fer, és a expenses de la revisió o el criteri que pugui aplicar el govern, quina és la transferència que s'hauria de fer si es respectés l'import que han presentat, en aquest cas, la CAS i el SAS al Ministeri. Gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyor ministre. És que em sap greu, però és que no funciona així, això. El SAS i la CAS fan la seva proposta, que com bé diu, i com passa, i ho he explicat en moltes ocasions, en el 90% del pressupost de l'Estat bàsicament respon a compromisos, a raons tècniques i a compromisos, moltes vegades ja contrets o ja compromesos, i després tot això s'ha d'ajustar per la via de l'anàlisi o el contrast d'aquests projectes de pressupostos amb les liquidacions. Pot haver-hi una sustentació tècnica a presentar, per exemple, un seguit d'inversions en relació a qualsevol parapública o a qualsevol departament, però després has de veure si aquelles inversions, més enllà de tindre raó de ser tècnicament, per exemple, tenen cabuda o tenim capacitat d'executar-les en el període de l'exercici, en aquest cas 2018. Hi ha molts més factors que no pas només l'oportunitat tècnica. No tinc cap dubte que totes les propostes que ens arriben, en aquest cas des de la CAS i des del SAS, tenen el sustentament tècnic suficient. El que hem de fer és posar-los en contrast amb la realitat econòmica del país i també amb la capacitat d'execució pressupostària que tinguin cada una d'aquestes dues parapúbliques, perquè vostè em pregunta per aquestes dues, però el procediment seria exactament igual per qualsevol ministeri o per qualsevol altra parapública. En el cas de la CAS, encara el component tècnic, vaig acabant, senyor síndic, és més evident perquè està tot molt parametritzat, i aquí el que cal és ajustar dues qüestions que tenen la seva rellevància i és l'evolució de la despesa durant l'exercici anterior, en aquest cas el que està en curs, el 2017, que encara la liquidació a 30 de juny tot just ara s'acaba d'entrar, i en segon lloc les expectatives de creixement. En aquest cas estem parlant de dos àmbits, el de la salut i el de la CAS per les seves dues vessants, íntimament lligades a l'evolució econòmica del país i a la població del mateix. Per tant, hi ha molts paràmetres que són els que anem ajustant durant aquests mesos. Per tant, insisteixo, jo no voldria ara aquí llançar una xifra que al final, si no és la que respon al projecte que acabarem presentant, l'únic que farem és reobrir un debat perquè la xifra no és la que vam dir en el seu moment. Escolti, d'aquí encara no un mes presentarem el projecte i allà hi haurà la xifra del SAS, la transferència al SAS i la transferència a la CAS. Gràcies, senyor síndic. Gràcies. Senyor conseller. Sí, gràcies, senyor síndic. Bé, primer dir-li que jo no he qüestionat que en el pressupost que poguessin o que de fet haurien d'haver presentat abans del 20 de setembre, que segur que ha estat així, la CAS i el SAS, s'han tingut en compte amb uns criteris tècnics que jo en cap moment he qüestionat. La primera apreciació que volia fer és aquesta. Jo el que li estic demanant, i sé, he tingut una etapa també al govern, com abans em recordava la ministra Gelabert, que abans del 20 de setembre els departaments o les parapúbliques han de presentar el projecte de pressupost i que després aquí hi ha una fase de revisió que és normal, que sempre s'ha fet i que trobo lògica que s'hagi de fer. Però hi ha una xifra que ja s'ha presentat i aquesta xifra vostè la coneix. Estic convençut que la sap perquè la CAS i el SAS ja l'han fet arribar. Jo li estava demanant per aquesta xifra. Vostè em podrà dir que no em pot dir finalment si serà aquesta la que es mantindrà o no. Jo això ja li accepto. Però vostè sap quina és la xifra que han presentat la CAS i el SAS, que és el que li estic demanant i que, pel que intueixo, no em vol dir. Torno a repetir, és coneixedor el ministre quina és la xifra que han presentat o que hauria de representar la transferència si no hi hagués cap canvi en relació al programa de pressupost que han presentat la CAS i el SAS? Gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyor ministre. Gràcies, senyor síndic. La pregunta no era condicional, com vostè l'està plantejant ara. Vostè em demanava quina era la xifra de la transferència en el pressupost del 2018. No està elaborat el pressupost o no està tancat el pressupost, no li puc dir la xifra. Si vostè es queda més tranquil, li diré que el pressupost de la CAS no crec que sigui massa diferent del de l'any passat en quant a xifra de transferència i el del SAS crec que serà una mica superior en quant a transferència en relació al de l'any passat, tant pel que fa a inversió, per tant,
transferència de capítol 7, transferència de capital, com a transferència corrent, per tant, capítol 4. Però, insisteixo, no em faci dir una xifra que després no respondrà a la que acabarem presentant i que en el cas del SAS particularment està en plena fase d'elaboració. Gràcies, senyor síndic. Gràcies. Senyor Álvarez, voleu afegir alguna cosa? Sí, gràcies, senyor síndic. Simplement també recordar que a 1 de desembre s'ha incorporat el nou director econòmic al SAS. Bé, aquesta persona s'ha d'incorporar, s'ha trobat amb tot el pressupost i també aquesta elaboració d'aquests ajustaments, poder que en un altre context serien més ràpids, aquesta vegada poder estar una mica més feixucs i cal que hi hagi més atenció en donar una xifra perquè s'han de revisar aquestes versions tal com ha dit el senyor Cinca. Gràcies, senyor síndic.